Yeah. Què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Sóc el Vázquez, per si no ens coneixem. Benvingut o benvinguda a una nova història, a una nova aventura, a un nou dia, a un nou vlog. Avui estava fent una miqueta de shopping, de compres. He anat a comprar unes coses relacionades amb merceries i em fa molta gràcia lo tonto que sóc, perquè he posat una ubicació a Google Maps, he arribat i era una merceria clarament tancada, però m'he quedat amb cara, no sé, de sorprès al veure que estava tancat i que jo realment havia confiat en Google Maps en que era allà i no hi era. El que estic buscant és una cremallera d'una mida que no tenien i la noia m'ha dit, una noia supermaca, m'ha dit, diu, si vols te la puc portar demà. I dic, no, demà no, vaig a buscar-la jo. Diu, home, però és que està a Porreres. I dic, i què? No passa res. Així els meus followers coneixen Porreres. Així que, si et sembla, acompanya'm i coneixerem Porreres junts, perquè jo no hi he anat mai. Doncs ja he arribat a Porreres. De moment, fa res, 5 minuts que sóc aquí, eh? Ui, que estem a contrallum. Fa 5 minuts que sóc aquí. I el que he vist és que costa prou aparcar, perquè són carrers així com molt estretets, bastant laberint. Res, anem a descobrir una mica què ha passat avui amb l'estar contra llum. Anem a descobrir una mica el centre, això és l'Ajuntament, i tornem cap a casa, que ja quasi és l'hora de dinar. Porreres és un poble ben petit, situat a l'interior de l'illa de Mallorca, i la veritat, no té res d'especial. No ho dic amb despreci, sinó que no hi ha un monument o una cosa superèpica que hagis de veure. Hi ha un monestir que està a 2 quilòmetres, que ara per qüestions de temps no hi aniré, i he buscat per internet a veure què podia veure. Diu que l'Ajuntament, la plaça, l'església, el que has vist, vaja, i que és un molt bon lloc on venir-hi a menjar. Però estic en aquella hora tonta que no és ni per dinar ni per esmorzar, saps? Això una cosa, i l'altra és que tinc el dinar fet a casa. Llavors, res, només venia a comprar unes cremalleres. Això sí que ho té de positiu al poble, que és que té cremalleres. I res més, vaig a continuar amb l'aventura. Me'n vaig cap a casa a dinar. 2 hours later. Quan fa massa temps que no faig alguna cosa és quan me n'adono que aquella cosa l'hauria de fer més sovint, o com a mínim de tant en tant, perquè de cop em miro a mi mateix i em veig somrient dient que content que estic. I anar amb bici és una d'aquestes coses. Feia molt que no l'agafava. I de cop m'he vist somrient dient, però que guai, estic anant amb bici, que guai. I no és per tant, però em fa il·lusió, no sé. A veure on aparquem. A veure quin dels 2 milions agafem. Home, aquest negre m'agrada, està molt maco, però val 3,25, que és massa. I el més econòmic és aquest, que val 1 euro. El que passa que el color taronja aquest em sembla una mica cutre. És una qüestió purament estètica, eh? I aquest, 1,40. I aquest més mitjanet, 2,15. I aquest, 1,60. Tenim guanyador, senyores i senyors. Quan he anat al xino he aprofitat i l'he preguntat per un altre producte pel qual estic interessat de comprar, i m'ha dit, no en tinc, però vés al Müller.
i he pensat, ah, clar, el Müller, aquest, que està just a l'entrada del poble, i no he entrat mai. I dic, mira, doncs, ara és el moment de fer la meva primera experiència al Müller, a veure si ho tenen. Havia agafat el dron i això per anar a gravar la posta de sol. No sé si es veu o no es veu, però hi ha núvols i no està massa bonica. A veure, on aparquem? Més cap allà, millor, no? Doncs és aquí, jo no hi he entrat mai. A Catalunya n'hi ha, perquè jo no, a mi no em sona, jo no ho he vist mai. Mig perfumeria, mig, no sé, botiga de dolços, electrodomèstics, tàpers, llibres, merceria, sabons, Playmobil. Doncs mira, m'ha fet gràcia. Té de tot, de tot, de tot, però de tot. I quatre coses, però de tot. Amb un ordre bastant peculiar, eh? Unes coses al costat d'altres que, des del meu punt de vista, no acaben d'enganxar, però està guai. Tenia inclús el que estava buscant, que no et diré què és, perquè si m'ho compro t'ho explicaré en un altre vídeo, més endavant. El que passa que jo ho he vist per, diguem, garrepa, si vols, eh? Ho he vist per Amazon, per 10 euros, i aquí valia 30. Em sembla que no ho compraré aquí. Doncs ja estic al llit, no havia gravat final pel vídeo. Hem sopat peix a la planxa i un puré de patates, un puré de verdures, i me'n vaig a dormir. Gràcies per haver vist el vídeo, i si vols ens veiem demà en una nova aventura. Bona nit.